La gente a raíz de la pandemia recicla mucho más. Y es nota, en este ecopark móvil les visites són constants. Plásticos grandes d'una nevera. Així recullen els productes més difícils, els que no van a contenidor. Pues desde el disolvente que tenemos en casa hasta cualquier lugar. Això sí, amb la pandèmia i les vendes en línia hi ha dos productes estrella. El cartón y el plástico lo lleva prácticamente todo. Vells coneguts, els contenidors blau i groc. Però què passa amb els residus orgànics o no separats, és a dir, el contenidor gris o marró? Esta és la planta de tractament de residus de l'Emtre a Manises. El fem de 1,5 milions de persones acaba així. Fa uns anys l'haurien llançat a l'abocador. Y lo que tenemos que hacer es trabajar para llevar lo menos posible al vertedero y, por lo tanto, reciclar lo máximo. I com convertir aquestes tones de deixalles en matèries reutilitzables? Selecció per grandària, processos electromagnètics que separen metalls. Este és un resultat, un bloc d'alumini preparat per a tornar a gastar-se. Aquestes màquines seleccionen el plàstic, el separen per tipus amb un làser òptic i l'envien a reciclar. Així cau la línia que processa el vidre, el trenca i el prepara per a refondre. I a esta nau arriba el residu orgànic degudament molt i mesclat. Després d'un mes d'airejar-se, tindrà nova vida en forma de compost per al camp. Tots estos processos creixen any rere any. Se está notando mucho, los índices de reciclaje están subiendo. Per damunt, ja no del 2020, que seria el millor d'esperar, sinó del 2019 també. Un tractament ecològic cada volta més necessari.